ni declaració unilateral d'independència ni aplicació de l'article 155. La solució passa pel diàleg i la configuració d'un estat federal que reculli la plurinacionalitat del territori espanyol. Així de contundent s'ha mostrat Iago Negueruela avui hora baixa a la comissió executiva del Partit Socialista, on s'ha analitzat la situació política actual. Un dels temes més tractats ha estat la qüestió catalana i la defensa d'una solució política davant les decisions judicials i policials. Nosotros desde el PSIP continuaremos defendiendo una reforma que permita recoger la plurinacionalidad del Estado y avanzar hacia un verdadero Estado federal. Creemos que lo hemos defendido siempre y que esa debe ser una de las soluciones que salgan de este conflicto que actualmente tenemos. Y por tanto, a ello emplazamos a las distintas partes y a que apuren el diálogo hasta el final.